A pedirle a Papa Claus que me pongan en los partidos importantes. David, aquí no fem Pare Noel. Aquí fem cagar el tío amb un bastó. Dame el palo este. Voy a conseguir mis deseos por las buenas. O con alguna lesión fortuita. Ho, ho, ho! Bon Nadal a tothom! Ho, ho, ho! Hola, maco! Té, què vols que et porti? Vull un cotxe de la dirigir. Faci el favor, que vostè ja és grandet. Pero tenga esperit de nen, porque algunos dicen que son niñas y no lo son. Què vol? Esclar que ja ho deu tenir tot, vostè. No! Jo havia de ser l'home que portés Catalunya cap a la independència, però en Mas es va confondre de crassonet. Ai. Bueno, per consolar-me vull una búrguer amb formatge, però doble de búrguer i doble de formatge. Però com que no em vull posar com un bacó, una amanida. Però em treus les fulles d'enciam i m'hi poses búrguer i formatge. Escolti'm, això no és una hamburgueseria. Ja ho sé! Això és el que demano, Pare Noel. Els Reis els demano kebabs. Com que són mig àrabs. Va, faci el favor de deixar passar els nens. Va, no, faci no. el favor. Digues, maco. Vull que em portis Niño, si dejas que me cuele te doy un autógrafo. Venga. de Messi. Vols un mocador per eixugar-te les llàgrimes? ¿Qué lágrimas? Si no estoy llorando. Mire, Papa Claus, le pido que me ayude a elegir entre Liverpool, Chelsea, Valencia y Atlético de Madrid. Oh, sí que és veritat que vols marxar del Barça. No, que va, si yo estoy de maravilla en el Barça. Es para que fichen a Messi. Ah, o sigui que és veritat que hi ha mal rotllo entre vosaltres. Que va, fíjese si le aprecio, que hasta me preocupa por cuál es el mejor equipo para él. Entonces, que Chelsea, Liverpool, Atlético de Madrid, Valencia... Ostres, un perico! Ah, no, ho sento, però jo no faig miracles. No, no, si jo només volia un caramel. Oh, gràcies. Au, va, anem a cagar el tio, que a mi sempre m'ha agradat més. I si vols, et puc regalar entrades de l'Espanyol. I una samarreta. O un abonament. Vols que et regali el guacasso? No, només fas que dir-me que no. No sé si le aprecio, que hasta me preocupa por cuál es el mejor equipo para él. Atlético. Idiota.